Aquest dissabte 27 d'abril al Teatre Municipal de Roses a les 20:15 tindrem un concert de música clàssica a càrrec de la Jove Orquestra de Figueres i l'Orquestra de Santa Perpètua de la Mogoda dirigida per Jordi Picorelli, Núria Balcells i Laureà Vicedo. En aquest concert de música clàssica hi haurà un recorregut per diferents estils i compositors de la història de la música. El cost de les entrades és de 8 euros i es poden comprar a la web de rosescultura.cat o a les taquilles del teatre dijous i divendres de 12 a 2 del migdia o al mateix dia de l'espectacle, una hora abans de l'inici.